centenari sempre és una cosa a celebrar. Vol dir que aquesta entitat és viva, que rutlla i que dona un plus al poble i a la gent que ho valora. Però quan una entitat fa 100 anys, això ja són paraules majors. Si a més l'entitat en qüestió s'ha dedicat durant aquests 100 anys a formar nois i noies des de ben petit fins a adults, estem parlant d'una entitat que ha viscut i escrit en part la vida de milers de sadorninencs durant 100 anys. La Unió Esportiva Sant Sadurní, doncs, és una entitat de les més potents que tenim a la vila, més actives i més longeves. I per això mereix combinar aquest acte del seu centenari amb la publicació d'aquest llibre que quedarà com a testimoni per a moltes generacions. Recordem un centenari que el tenien que celebrar uns anys abans, però que al final la pandèmia no ens ho va permetre, però bé, crec que avui és un acte també per homenatjar aquests 100 anys. El treball dut a terme per la Unió Esportiva, per les innumerables juntes directives que han existit, per tots els seus entrenadors i per tots els esportistes que han passat per la zona esportiva, ens ha deixat un llegat immaterial de valor incalculable per Sant Sadurní. Em refereixo als valors transmesos, entrenament rere entrenament i de la cohesió social i la integració de diferents onades migratòries que ha rebut Sant Sadurní. Totes les famílies han trobat en la Unió Esportiva una forma de pertinença a Sant Sadurní, una bandera i un escut per defensar gràcies al futbol i als valors de l'esport en general. Per aquesta tasca ininterrompuda i incansable de 100 anys, que el Toni Romeu ha plasmat en aquest llibre amb la minuciositat i el rigor que el caracteritzen, en representació de tot Sant Sadurní, us dono les gràcies i us encoratjo a aquesta junta actual i a les que vindran a seguir treballar pels infants i pel futur del nostre poble. Parlant de l'autor, el Toni Romeu, també vull aprofitar per donar-li les gràcies un cop més per escriure, recopilar i documentar un altre capítol de la nostra història, ja en són uns quants. Per mi és un luxe que Sant Sadurní tingui personatges com el Toni que ens posen en valor el patrimoni tan material i immaterial que tenim. Per tant, moltes gràcies una vegada més per la teva aportació a aquest patrimoni viu que tenim a Sant Sadurní. A la Regidoria de Cultura, també gràcies per seguir publicant cada any aquests llibres que relaten un Sant Sadurní viu, social i culturalment parlant. I també per acabar voldria agrair als Serveis Mèdics Penedès que una vegada més doncs, ha donat recolzament en una de les activitats, en una activitat, aquesta en concret, doncs, el patrocini i la col·laboració amb l'adhesió a aquest llibre. Per tant, moltes felicitats, Unió Esportiva Sant Sadurní, moltes gràcies per haver vingut i endavant i força amb aquests 100 anys més que encareu a partir d'ara. Moltes gràcies. Bé, molt bon vespre a tothom, benvingudes i benvinguts a l'acte d'avui. Com ha comentat l'alcalde, l'any 2020 la Unió Esportiva Sant Sadurní celebrava els seus 100 anys d'història i aquesta ha estat una celebració que podríem dir que avui culmina amb l'edició i la presentació d'aquest llibre. Un llibre que també podem dir que té un doble propòsit. Per una banda, vol explicar i apropar tot aquest passat i tota aquesta història a tothom que tingui l'oportunitat de llegir el llibre i també, per altra banda, vol ser un reconeixement. Un reconeixement a tots aquests anys de compromís, de dedicació i de feina ben feta. És evident que la Unió Esportiva Sant Sadurní ha estat una de les entitats més implicades en el foment de la pràctica esportiva al nostre municipi i també ha esdevingut, sense cap mena de dubte, una de les peces fonamentals perquè avui l'esport i en concret el futbol tinguin la importància que es mereixen a Sant Sadurní. I és que tenim la sort i el privilegi de viure en un municipi amb un teixit associatiu molt fort. Això no ens cansarem mai de dir-ho, no ens cansarem mai de reivindicar-ho i tampoc ens cansarem mai de posar-ho en valor. En el cas de la Unió Esportiva també podem afegir que estem parlant d'una entitat amb un present ben viu i una clara determinació a projectar-se cap al futur. Per tot això us podeu imaginar que ha estat tot un honor i també un exercici de responsabilitat formar part de la impressió d'aquest llibre, perquè la Unió Esportiva Sant Sadurní és història viva i calia explicar-ho.
I de la mateixa manera que el compromís institucional ha estat essencial per tirar endavant aquesta iniciativa, en aquesta ocasió també volem destacar el suport, com ha comentat l'alcalde de Serveis Mèdics Penedès, que ha col·laborat amb la maquetació del llibre. En aquest sentit, volem fer explícit també el nostre agraïment per la seva implicació i voluntat a col·laborar una vegada més en projectes esportius i culturals com aquest. En resum, podem dir que per nosaltres és un orgull poder-vos presentar aquest llibre i quan dic nosaltres ja no parlo només en nom de la Regidoria de Cultura, sinó crec que ho puc fer en nom de tot el consistori. És tot un orgull i també som molt conscients que ha estat un llibre que és possible i és fruit gràcies a molts i molts mesos de feina i de dedicació. Especialment també volem agrair la tasca feta a les dues persones que han estat al capdavant del projecte. Per una banda, el Toni Romeu, historiador de referència, i també el Toni Cruces, president de l'entitat. A tots dos, moltíssimes gràcies pel vostre temps i la feina que heu fet. I per últim, no volem deixar d'agrair a totes les persones que han format part d'aquests 100 anys d'història de la Unió Esportiva Sant Sadurní. Perquè si avui som on som és perquè moltes generacions van creure que un dia seria possible arribar-hi. Per tant, seguim sempre el seu exemple i una vegada més moltíssimes gràcies a totes les persones que han posat el seu granet de sorra perquè avui tots els sadurninencs i sadurninenques puguem conèixer una mica més la història d'aquesta entitat i per tant puguem conèixer una mica més la nostra pròpia història com a poble. Moltíssimes gràcies i ara li passo la paraula al president de l'entitat, el Toni Cruces. Bona tarda a tothom. Avui el futbol i la Unió Esportiva Sant Sadurní està de celebració. Avui celebrem l'últim acte del centenari, 100 anys de futbol i 50 anys del primer equip femení. Això hem de donar les gràcies a l'Ajuntament i en especial a Cultura, als Serveis Mèdics Penedès, especialment al senyor Panyella, al 3 de 8 particularment, a l'Àngels Ventura per estar allà en moments difícils. Perdoneu per una història, és igual. A l'Arxiu de Sant Sadurní per ajudar-nos amb el tema de fotografies i que es continuarà fent, ja que el llibre consta d'un codi QR on s'aniran actualitzant imatges. Gràcies a tots els membres de la Junta de la Unió Esportiva Sant Sadurní. No em vull deixar cap. La Tere, la Geni, la Dàlia, el Vicenç, el Cisco, l'Antoni Lamena, la Mela, el Roger, el Manuel Sàbat, el Jordi Albert, el Jaume Agustí, el Manolo i el Ruben per la seva implicació amb el llibre. També gràcies als pares, mares, familiars dels nens i nenes, entrenadors. No em vull deixar ningú més. Ho sento si em deixo algú. Gràcies a cadascú de tots els sponsors que tenim. I per últim, gràcies a l'escriptor, el Toni Romeu. Gràcies. Sense tu, dubto que s'hagués pogut fer amb la qualitat que s'ha fet. Gràcies. La nova junta vam entrar el 2019, al maig. En aquells moments, l'escut que tenien sortia que el club era del 1925 i ho trobàvem una mica estrany. Un 8 de setembre em vaig trobar amb el Toni Romeu i li vaig consultar la data de l'inici del club. Al cap d'uns dies, ell em va dir que no, que eren del 26 de desembre del 1919, però que no van competir fins al 1920 i ens van posar en contacte amb la Federació Catalana de Futbol perquè ens validés la informació. Del llibre, em quedo sobretot amb el sentiment de les persones que relataven amb passió les seves experiències. Amb el Toni i el Jaume i el Rube ens van proposar parlar amb persones que havien estat vinculades al CUT. Vam estar durant un any complet i no va ser fàcil trobar documents a causa que la Federació Catalana el 1950 va tindre un incendi i es van cremar tots els arxius. Però finalment aquí tenim el llibre. Des del club volem... M'hem tingut jugadores i jugadors que han arribat molt lluny. No em vull deixar cap de les d'èlit. A la Paula Clavijo, jugador de l'Eibar. La Sonia del Mar Perlaza, jugadora del Club Poliesportiu Cazareño. La Lucía Carmona, jugadora del Real Club Deportivo Español.
La Marta Sáez, jugadora del Futbol Club El Friol de Lugo. Per cert, avui mateix l'han operat, que s'ha fet mal al genoll. Als anys 30 van tindre tres jugadors també que van arribar a jugar a primera. A l'Alfons Romeu, jugador del Sabadell i del Futbol Club Barcelona. A Joan Miró i Galofré, jugador del Futbol Club Barcelona i el Sabadell. Josep Mata, 7 temporades amb el Sabadell. I l'últim que coneix tothom, l'Àlex Moreno, actual jugador de l'Aston Villa, entre altres equips havia jugat a l'Elche, al Mallorca, al Rayo i al Betis. I els que no han arribat lluny futbolísticament parlant, cada un d'ells i d'elles que han passat per aquest club ha deixat el seu granet de sorra. Sense tots seria inviable aquest club. A tothom, el meu profund agraïment. Esperem seguir sumant granets i créixer com a persones i com a club. Actualment, al club som 267 jugadors. La gran il·lusió nostra com a club és poder arribar a totes les categories, tant en masculí com en femení. Ara ens falta la guinda del pastís, les obres del camp de futbol nou, i esperem que això ajudi a poder arribar al propòsit. No us entretem més. Un altre cop, moltes gràcies a tots i a totes. Visca la Unió Esportiva Sant Sadurní. Bon vespre. El primer que haig de dir és que ha costat una mica, però finalment hem arribat amb aquest llibre. Em sembla que és la primera vegada que presento un llibre i vaig l'últim, i això veig que permet corregir coses que s'han dit anteriorment per als meus predecessors. La primera que tenia apuntada és que, és a dir, el que ha dit el Toni Cruz és que ens vam veure un 8 de setembre, no ens vam veure un 8 de setembre, ens veiem cada 8 de setembre vestits de groc a la plaça de l'Església. Aleshores, va ser això, un 8 de setembre, vestits de groc a la plaça, que em va proposar la idea de... Bé, no em va proposar la idea. Això hauria d'haver explicat exactament què portava de cap aquell dia, perquè em va preguntar, per això, que l'escut del Sant Sadurní portava l'any 25 i si era cert que s'havia fundat aquell any. Jo em sonava en aquell moment que no ho tenia molt clar, però ho vaig haver de mirar després i vaig això, trobar fàcilment en articles que s'havien fet que el club era en realitat del voltant de l'any 20. De seguida ja va sortir, doncs, podríem fer un llibre ja que s'acosta al centenari, etc. Li vaig dir que sí, el que no sabia és que, clar, quan t'ofereixen la proposta de fer un llibre, el primer que dius amb el que t'ho he dit, mare, va, quin material tens per fer aquest treball? I em va dir, no tenim res, no tenim cap fotografia, no tenim cap paper, no tenim res del museu. De fet, tot el que conserva el museu arxiu de Sant Sadurní està sobre aquest escenari, que són aquesta fusta que estava al marcador del camp del centre i aquella caixa groga que era el botiquín 2.0 dels anys no sé quants. Això és tot el que es conserva de la història de Sant Sadurní. En aquell moment hauria sortit corrents, però em vaig quedar i vaig intentar-ho. I després també em va dir això, però tranquil, que a la federació tampoc hi pots anar perquè es van cremar els arxius que existeixen d'això. Comencem bé. A partir d'aquí, com que ja per altres treballs jo tenia còpies de les revistes locals dels anys 20, el que vaig fer, doncs, burxar a partir d'allà a veure si aconseguíem lligar un fil que expliqués una mica la història de la Unió Esportiva Sant Sadurní. Una de les primeres coses que també va quedar clara, i amb això també he de corregir algunes intervencions anteriors, que això no és ben bé un llibre sobre la història de la Unió Esportiva, sinó, com diu el títol, un llibre del futbol a Sant Sadurní. Bàsicament perquè a Sant Sadurní en tots aquests anys hi ha hagut diversos equips de futbol i sobretot perquè molts d'aquests clubs han estat relacionats íntimament amb el Sant Sadurní i sobretot el primer, el Noia, és a dir... No existirien segurament un club sense l'altre. Van coexistir pocs anys, tots sabem de la rivalitat de les dues entitats del centre de l'Ateneu quan es van fundar, que si un feia un teatre, l'altre feia un teatre, l'altre feia un bar, també havia de fer un bar, una sala de ball, etc. I quan un va decidir fer un equip de futbol, doncs l'altre també va fer un equip de futbol. I durant uns 15 anys, tampoc segurament tenim una idea que van coincidir més, però no devia arribar ni a 15 anys, van coexistir aquests dos equips que anaven íntimament lligats.
Què anava a dir ara? Ara m'he perdut un mica el fil. Sí, un moment, deixa'm situar. Bé, llavors, després el que va permetre una mica, és a dir, buscant a les revistes em sortien notícies, això, cròniques de partits, petites notícies sobre fitxatges, petites notícies sobre polèmiques entre les entitats, etc. Però costava trobar una mica el fil conductor. Un dels primers que em va permetre estructurar una mica, posar l'esquelet del llibre, és un treball que va fer el Jordi Duc, que havia fet un trec sobre la Unió Esportiva a partir d'un material que els havia passat a la Federació dels presidents dels anys després de la guerra. Això va permetre, com a mínim, agafar el sentit institucional del club a partir dels anys del 39 fins ara, i una mica donava un fil, això, poder explicar una història, perquè si no expliques una història, doncs és difícil posar en un llibre de coses elements sueltos. I el fet de no tenir aquest material que expliqués, primer, a més hem de parlar que explicar que, és a dir, ara coneixem el futbol com a competicions molt estructurades i és molt senzill, relativament senzill, seguir què passa amb el llarg del futbol. Però, clar, estem parlant dels primers anys, que eren competicions molt curtes, que desapareixien, que entraven, amb unes, fins i tot, reglaments del futbol una mica estranys, per dir-ho, una cosa molt estrany, molt curiosa. Això és una mica anterior a la Fundació del Sant Sadurní i del Noia. Quan es trobaven per fer un partit, l'àrbitre l'agafaven d'algú del públic perquè fes d'àrbitre. Això que diem al futbol són 11 contra 11, eren 11 contra 11 quan es presentaven 11 jugadors. Si se'n presentaven 10, el partit eren d'11 contra 10, 11 contra 9. No hi havia canvis, no hi havia, en cas de lesionats, doncs es quedava un fora, etc. Fins i tot ho veureu, i això va durar algunes d'aquestes coses bastant pintoresques, bastant més enllà. Veureu que pels anys 50 hi ha programes reproduïts. Ara el futbol sempre s'explica, és a dir, les alineacions són un secret molt guardat fins a l'última hora, doncs els programes impresos ja et posaven els jugadors que jugarien i la disposició del camp, etc. Veureu com un plano del camp, els jugadors posats, etc., i posat allà perfectament. És a dir, que tot és una evolució molt estranya. Dic això dels programes perquè un altre dels elements que ha permès fer el seguiment de la història aquesta del club és els programes que van fer a Calvaris de l'any 39 fins al 71, que el metge permet fer la continuïtat de les competicions on anava jugant el Sant Sadurní a mesura que passaven els anys i a mesura que també que es consolidava l'entitat. Per fer-vos una mica fàcil, si us atreviu a fer la lectura del llibre, us faré un petit resum de quina és aquesta història. Diem que els dos clubs es van fundar això en paral·lel als anys 20, però la fundació també, a part que no la podem documentar en la majoria de casos, té un element curiós, que en realitat cada un dels clubs són quatre fundacions. El primer es fundava una societat esportiva sense una activitat esportiva molt concreta, després hi havia el club de futbol, després el tercer element era el camp de futbol i finalment el quart element era l'equip de futbol. Llavors ja teníem el PAC sencer. Però en aquests dos us heu fixat que el camp de futbol s'inaugurava amb equips convidats que no tenien res a veure amb el Sant Sadurní. Per exemple, el camp del centre es va inaugurar l'any 1919, el 7 de setembre del 19, entre l'Andreuenc i l'Espanyol, el camp de l'Ateneu. I el camp del centre es va inaugurar el dia Sant Esteve de l'any 1919 entre el Vilafranca i el Gimnàstic, i a sobre en victòria del Vilafranca. Després d'això, és a dir, i a més, el Sant Sadurní, que estem dient ara per dir-ho fàcil, en realitat es va fundar com a Catalònia l'any cap al voltant de l'any 19. En un moment indeterminat, als mitjans dels anys 20, va canviar el nom per Sant Sadurní, Futbol Club Sant Sadurní, que és el que va tenir fins que es va refundar fins l'any 78 com a Unió Esportiva. Aquests equips, deia el Sant Sadurní i el Noia, són aquests anys, entre els anys 20 i l'any 30, abans de la guerra, l'any 35, que van tenir el moment d'esplendor. Van jugar a categories més elevades, algun any van jugar a dues categories, sobretot el Noia, que és el que als anys 30 va tenir més importància, dues categories per sota del Barça.
I aquí hi ha un altre element curiós dels anys 30, que és repente quan haurien d'estar els equips més consolidats, que això dic que van ser 15 anys que van ser menys, perquè del 31 al 33 el Sant Sadurní no va competir, va desaparèixer. Impossible saber què va passar, perquè les notícies són mínimes, però sí que va passar això. I després, quan es va refundar el Sant Sadurní, hi va haver un problema amb el Noia, que el Noia jugava al camp de l'Ateneu, on hi ha el pavelló, que era una mica més petit que el camp del centre. I allà sempre tenia alguns problemes perquè el camp era més petit del compte. Doncs això, l'any 35 el van suspendre de la competició per un tema d'unes fitxes de jugadors que no sé quins són, i el tema de les dimensions del camp. Llavors hi ha el fet curiós que, sent dues entitats arxienemigues de tota la vida, hi ha una notícia molt breu i pintoresca que diu que quan van suspendre el Noia, tots els jugadors automàticament van fitxar pel Sant Sadurní, i aleshores d'un dia per l'altre van les alineacions d'un club van passar a ser els de l'altre equip. El que no sabem és els jugadors que ja hi havia al Sant Sadurní que se'n va fer en aquest moment, quan van fitxar tots a l'altra banda. Això és una anècdota, evidentment és un fet anecdòtic aquesta suspensió, però té el seu interès perquè sempre hem sentit explicar, i és veritat, que el Noia va desaparèixer bàsicament perquè després de la guerra va ser clausurat l'Ateneu pel règim franquista, i és cert, però clar, com que això va enllaçar amb la sanció que va tenir el club l'any 35, en realitat el Noia va desaparèixer l'any 1935. Això no tapa que el motiu real de la inexistència del club va ser el tancament de l'Ateneu, el règim franquista, etc., però hi ha aquest moment de curiositat. Després de la guerra, en què evidentment va desaparèixer la competició, això, el Noia desapareix de la capa de la terra, i el Sant Sadurní es refunda, ha de fer una paperassa dient que era això, addicte al règim, que no havia fet res de dolent l'any 39, perdona, em passes l'aigua que m'estic agafant alguna cosa. No seré gaire. Això que deia, l'any 39 ha de fer documentació. Aquí també he de dir que em va fer gràcia que jo sabia, suposo que la gent més gran i de Sant Sadurní tota la vida ho sap, que el meu oncle havia jugat als dos equips, més el Noia i el Sant Sadurní, però justament en aquest moment ell va ser el que, com que era advocat, va fer la documentació per permetre la refundació del Sant Sadurní, i durant un temps va ser president i jugador alhora, fins que la reglamentació va prohibir que ocupés aquests dos càrrecs i ho va deixar estar. Però en tot cas, això, saber que el meu vincle familiar, a través del meu oncle i també del meu pare que havia jugat, doncs també va ajudar a tirar endavant el treball aquest del club. I a partir d'aquí, doncs el 39, dintre el 39 i els anys 70, el club va anar tirant. Segurament la cosa més curiosa que passa en tots aquests anys de 30 allò és la contínua successió de que els presidents plegaven, és a dir, és una successió de crisis contínues econòmiques i de problemes. Alguns anys deixa de competir, però més o menys va fent la viu-viu fins als anys 70, on el futbol Sant Sadurní es transforma per diverses raons. Una és el canvi, l'Ajuntament fa un camp nou que és a la Triola. Això va millorar la condició del camp i tal, però també va portar un fet perjudicial, és l'allunyament del nucli de Sant Sadurní. En aquell moment la Triola estava al capdamunt del carrer de les Àrpies, que hi ha fotos dels anys 60 que el carrer de les Àrpies era una tirallonga sola i abandonada entre vinyes, i per tant era un allunyament de la vida social de la població. L'altre fet important, que va ser puntual, però a la llarga val la pena ressaltar-ho, és el fet que l'any 71 es va presentar un equip femení de futbol a Sant Sadurní. Va ser una dèria principalment impulsada per la família Rovira, la Josefa, la germana gran que jugava a futbol, i el seu pare, l'Antoni Rovira, que la va ajudar a fundar el club. Aquest equip femení no estava vinculat institucionalment amb el Sant Sadurní, portava el nom de Sant Sadurní però no del club de futbol Sant Sadurní. Es va estrenar al camp del centre l'any 71 al març amb un partit contra el Bellvei,
que hi ha amb el llibre, no són molt grans perquè tenen poca qualitat, però hem posat algunes fotografies d'aquest partit, que hi havia una gentada de por. Segons diuen les mateixes jugadores, més que futbol anaven a veure cuixa, però això ja no és cosa nostra. I després, l'any 71, quan es va inaugurar, al setembre, al cap d'uns mesos, quan s'inaugura la triola, ja passa un fet que ara, avui, l'any 2023, té una especial significança, que oficialment el camp de futbol de la triola es va inaugurar el 8 de setembre, una altra vegada 8 de setembre, de l'any 71, en partit del Sant Sadurní, contra un equip de... un filial, un segon equip del Barça, i van anar l'alcalde, expresidents, etc etc, i oficialment aquest dia van inaugurar el camp. Però resulta que el dia abans l'equip femení havia jugat ja un partit amb el camp aquest de la triola, i realment qui va inaugurar el partit va ser l'equip femení. Però això no consta en acte i, per tant, és un fet que no, oficialment no va passar així. Els altres fets importants que van passar als anys 70 és, estem parlant d'en Sant Sadurní, que havia crescut econòmicament, que havia tingut molta migració, i es va fundar altres equips que un s'explica sempre que és una mica la caricatura o la simplificació, que era un equip format per immigrants vinguts molts d'Andalusia. Tampoc és ben bé així, també hi havia catalans, entre cometes, de soc arrel d'aquest equip. És veritat que el nucli va ser una penya malaguista de futbol que havien començat jugant al camp de l'hostal del Caçador. Aquest equip es va fundar l'any 74, durant dos o tres anys van competir en algun any amb el Sant Sadurní, recreant també una rivalitat entre Sant Sadurní i Noia, tot i que no tenia cap vincle amb l'anterior club. Ja suposo que fa un parell d'anys l'heu llegit, el Josep Maria Estruc va fer un article sobre aquesta polèmica entre els dos clubs al programa de Fires, però va durar 4 anys fins que els dos clubs en hores baixes, amb el descens que van tenir, tot i que no portaven institucionalment molt bona relació entre ells, van acordar fusionar-se i van donar lloc a la Unió Esportiva Sant Sadurní, que és el club que oficialment doncs, es manté fins a l'actualitat. Bàsicament això, els trets que volia dir de la història, perquè sabíeu una mica, són aquests. Hauria, per acabar una mica, també com han fet alguns dels meus precedents, en aquest cas ratificant les seves paraules però incidint en algun cas, agrair primer les persones que m'han ajudat, com que sobretot els anys de la postguerra fins aquí, l'estructura del llibre l'hem fet bàsicament a partir d'entrevistes amb un grapat, una quinzena de jugadors, tècnics, de persones vinculades amb el club, amb llargues xerrades que han fet al camp de futbol. Aquestes xerrades sobretot han tingut donat peu a moltes anècdotes i aspectes curiosos de la història del futbol que no tots els han reflectit, perquè clar, en un llibre tampoc no, algunes coses no quedarien molt clares i tampoc no farien gràcia. A més, el 50% de les anècdotes són batusses dins del camp i discussions, i tampoc no ve a cuento això, posar-ho, però en tot cas aquestes converses, encara que no s'hagin reflectit al peu de la lletra en el contingut del llibre, sí que han ajudat a això, donar una atmosfera que doni el sentit a la institució del club, i per tant és agrair a totes aquestes persones, sobretot les bones estones que han passat amb el Toni Cruces, també el Jaume Agustí, que va venir a moltes d'aquestes xerrades i anàvem repetint. Sobretot, a més, moltes d'aquestes van ser abans que tinguéssim el lligall de presidents i vam estar contínuament discutint sobre si aquest president havia sigut abans que l'altre o quin va venir després i tot això. I va ser... fins que no vam trobar-ho per escrit, la memòria ajuda a moltes coses, però embolica en molts altres casos. El segon agraïment que s'ha de fer és a moltes persones que han cedit fotografies per il·lustrar aquest llibre. A més, amb la particularitat que no només les han cedit per fer el llibre, sinó que ens han cedit una còpia digital per l'arxiu, i això vol dir que a partir d'ara qui les vulgui reproduir les podrà trobar fàcilment a disposició en un equipament municipal com és l'arxiu, on a més estaria bé que si algú té fotografies de futbol o d'altres temes les portés, i posats a fer amb el que he dit inicialment, d'aquesta documentació que no existeix al club, si algú sap per alguna curiositat un amic d'un altre que té documentació del club i no sap què fer-ne, doncs si la deixa a l'arxiu serà molt ben rebuda. Un últim agraïment que també amb un cert matís
Serveis Mèdics Penedès, que ha ajudat a la part de la maquetació del llibre, aclarint que el Josep Panyella, entre altres coses, el van anar a veure perquè va ser exjugador del Sant Sadurní. Això també va facilitar que de seguida donés el seu vistiplau. I ja per acabar, a part de les gràcies al Cruces per enredar-me i ajudar-me a tot aquest viatge, la veritat és que hi havia molts moments fent aquest llibre que no sabia si acabaríem a temps o si l'acabaríem perquè no ho veia clar, i com ara amb les entrevistes va ser allò el que em feia gairebé de secretari, que em deia avui tenim una entrevista amb aquest i l'altre, i per això l'hem fet, perquè si no, no l'hauríem acabat. I l'últim ja ho ha esmentat a l'Àngels, Ventura, per la feina que la maquetista que ho ha fet. Gràcies, he dissimulat les mancances del llibre amb els moments complicats que ha tingut i tot aquí, gràcies, Àngels, ja està. Gràcies. Bé, acabada aquesta presentació, moltes gràcies, Toni, per les anècdotes, i segur que els dos Tonis heu passat llargues estones parlant de tot el tema i totes les dificultats, això, aquest projecte ha vist llum. Permeteu-me que faci un agraïment a la Junta actual. Com tots sabeu, ells esperaven amb molta il·lusió unes noves obres, però vull agrair la paciència que estan tenint i la bona col·laboració que està tenint tota la Junta per tirar endavant aquest projecte. Aquests projectes, tots sabem que a casa, quan és allò que volem que entri la paleta, però volem que marxi corrents, no? El més aviat possible. En aquest cas, doncs, evident, més així. Per tant, permeteu-me, la veritat, que ens ho estan posant molt fàcil, des del Toni com a president i altres membres de la Junta, algun incrèdul que deia que no comencin les obres, però ara ja no ho pots dir-ho ja. Però la veritat és que estan col·laborant molt bé. Per tant, gràcies, perquè arribaran moments difícils, les combinacions, quan anem a costar al final també serà més complexa, però aquest projecte el tirarem endavant i serà una bona manera de culminar aquest centenari que pugueu disfrutar d'unes noves instal·lacions que Sant Sadurní es mereix. Per tant, moltes gràcies i ara brindarem per aquests 100 anys i pels anys que puguin venir, evidentment amb una bona copa de cava. Al final farem una mica d'espai ara, que mentre espereu-vos un moment, i llavors així podem fer la copa amb comoditat, perquè si la fem a fora potser quedarem tiesos. Per tant, moltes gràcies a tot per haver vingut i felicitats a la Unió Esportiva Sant Sadurní. Aplausos.